La Junta de la Unió Esportiva Olot ha convocat aquest matí una roda de premsa per explicar els motius que els han portat a rescindir el contracte amb Julio Bañuelos. La notícia ha agafat per sorpresa a tothom i Joan Agustí, el president del club, ens n'ha exposat els motius principals pels quals s'ha anticipat la cancel·lació del contracte a l'actual entrenador. Doncs ho hem fet perquè creiem que tenim més possibilitats de passar les següents eliminatòries amb aquesta decisió, donant la responsabilitat de l'equip amb l'Àlex Terme. L'encàrrec que van fer amb el Julio Bañuelos era perquè vingués a defensar el model de joc i la idea de joc de la Unió Esportiva Olot. L'únic motiu que hi ha hagut és que hi ha hagut falta de sintonia tècnica en aquest aspecte i pensem que pot portar millor l'equip l'Àlex Terme que en Julio. Joan Agustí ha avançat també que a partir del juliol Edu Vilchez, actual entrenador del Palamós, s'incorporarà a la plantilla de l'Olot. Ara només queda confiar que tots aquests canvis no afectin els jugadors i puguem aconseguir l'esperat ascens.